campanya no acaba. Estem just a penes en el primer mes. Que ningú es crega que acaba res d'ací, sinó tot el contrari. Us animem a seguir recorreguent mercats, places, carrers, actes, tot tipus d'activitats, recollint firmes. Quantes més, millor. Anem arrasats perquè tota la població vol una televisió pública en valencià i per suposar de qualitat. He portat 24 més 2, 26. 10 quilos de culls, amb un muntó de firmes i encara n'arreplegarem moltes més. Jo he arreplegat per ara 33 plecs. Hem anat a mercats, hem arreplegat a la gent dels pobles i sobretot hem explicat el que està passant i tota la gent respon, perquè tots volen una televisió i una ràdio públiques i en valencià. Hem entregat 5 de moment i la zona on estic arreplegant és la Ribera, que és la Ribera en mi poble. Acabo d'entregar 200 firmes i he replegat 200 més perquè ja les tinc apalaulades. Tinc a tot el barri desitjant firmar per a la iniciativa legislativa popular. 800 firmes a Síria, vora 800 també a Montcada, 400 més a Bétera i altres 400 al Cabanyà. Jo he pagat 535 i ja anem a continuar, no agarrem més. Pues he arreplegat unes 10 fulles que en total són unes 200 firmes. Entre Montcada, Benimaclet, també al centre de València, estan arreplegats.